Llibre dels Salms. Capítol 101, versos de l'1 al 8. Vull celebrar la bondat i la justícia. A tu, Senyor, dedico el meu cant. Vull ser irreprensible i assenyat. Quan vindràs al costat meu? Portaré les coses de palau amb honradesa de cor. No em proposaré d'aconseguir cap objectiu innoble. Detesto els qui cometen maldats, no vull tenir-hi tracte. Que s'allunyin de mi els cors perversos, els dolents ni els vull conèixer. Els qui d'amagat infamen els companys els obligo a callar. És insuportable l'home d'ulls altius i de cor arrogant. Poso els ulls en gent fidel del país perquè visquin amb mi. Són homes de conducta irreprensible els qui estan al meu servei. No tindran lloc al meu palau els homes fraudulents. No es mantindrà a la meva presència ningú que menteixi. No em cansaré de fer callar cada dia els injustos del país. Vull que s'acabin a la ciutat del Senyor tots els qui obren el mal.